Baixem a la segona B. L'Atlètic Balears, Fernando Crespí, ha presentat la dimissió com a president amb l'objectiu d'avançar les eleccions. La junta directiva es va reunir ahir i es va acordar la dimissió i la convocatòria d'eleccions. Fernando Crespí acabava el seu mandat al juny, coincidint amb el final de la temporada. Amb aquesta dimissió, Crespí seguirà en funcions fins al 4 d'abril. El dia per presentar candidatures a la presidència finalitzarà dia 1 d'abril.